El grup de voluntàries tarragonines de l'Associació Catalana d'Enginyeria Sense Fronteres va néixer lligat a la URB. Amb el pas del temps, s'han anat incorporant noves voluntàries que han anat agafant el relleu i aportant noves idees dins l'associació. Actualment, som una desena de voluntàries arreu del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, amb formacions molt diverses, però amb interessos comuns, treballant en una mateixa direcció, la del canvi. Que no et confongui el nostre nom. Som advocades, ambientòlogues, químiques, biotecnòlegs, geògrafs, enginyeres, etc. Totes nosaltres, persones implicades i compromeses amb el nostre entorn, a partir d'una crítica profunda del sistema socioeconòmic en què vivim. No ens quedem amb els braços creuats. Treballem per a processos que afavoreixin la justícia global realitzant accions al nord i al sud. Aquests projectes estan íntimament relacionats, ja que parteixen de l'aprenentatge mutu i l'intercanvi de coneixements i experiències bidireccionals. I en tots els nostres vessants creiem en la implicació social i l'empoderament com a mitjà d'acció. Al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre treballem per tal de sensibilitzar i conscienciar sobre els problemes mediambientals i socials del nostre entorn, i també globals. Per això, fem xerrades, debats, passem documentals sobre el model energètic actual i les seves alternatives. Participem també en accions a favor del tancament de les nuclears a la nostra província. Ens mobilitzem contra plans hidrològics insostenibles i donem suport al grup de mobilitat de Tarragona per un model de transport social i ambientalment més just. Així mateix, recolzem campanyes per impulsar el control de la contaminació de l'aire causada per les indústries de la nostra província. Participem en fires, escrivim articles, dinamitzem tallers, creem exposicions... Tot això per difondre la problemàtica extractivista que es dona a l'Equador, on tenim un projecte de cooperació al desenvolupament. Sempre amb el missatge comú de que el canvi de model socioeconòmic és necessari, i no només això, sinó també possible. Per fer tot això, ens coordinem i participem amb altres associacions i entitats del territori amb qui compartim ideals comuns, sempre disposats a crear xarxa i sumar esforços, recolzant lluites que creiem legítimes i necessàries per avançar com a societat i com a persones. Des del 2008 també treballem en processos de transformació al sud, concretament a l'Amazonia equatoriana, on duem a terme projectes de cooperació pel desenvolupament. Orellana és una província que gaudeix d'una gran biodiversitat i d'una gran riquesa de recursos naturals, tant renovables com no renovables. Això ha provocat una densa presència d'indústria hidrocarburífera que no ha planificat la seva expansió de forma equilibrada amb l'entorn i ha contaminat les aigües que nodreixen les comunitats de la província, una amb els índexs de pobresa més alts del país. Des dels nostres projectes, recolzem a diferents institucions i organitzacions de la societat civil amb l'objectiu de garantir l'empoderament de les comunitats per tal que puguin lluitar pel ple exercici i la defensa dels seus drets. Concretament, treballem amb les comunitats rurals del cantó Francisco de Orellana per tal d'enfortir les juntes d'aigua des d'una vessant social, administrativa i tècnica. Treballem amb un enfocament general de dret humà a l'aigua, centrant-nos en les formes d'abastiment d'aigua que té cada comunitat. A més, a nivell provincial, es recolzen processos ambientals, com el monitoratge i inspeccions de la qualitat dels sistemes hídrics i de diversos contaminants de l'aire, l'aigua i el sòl directament relacionats amb la indústria hidrocarburífera. Per poder realitzar totes aquestes activitats, el grup de voluntàries ens reunim un o dos cops al mes per organitzar-nos, formar-nos, debatre i planificar, sempre en un espai de bon ambient.